Bon dia, nois, com esteu? Doncs mireu, deixo aquí les cartes. Ara us explicaré com esteu aquests dies, que no us he preguntat. Esteu bé? Us esteu passant bé aquesta setmaneta a casa? Vale, doncs mireu, nois, us explicaré el conte del peix irissat. Qui se'n recorda d'aquest peix? És un peix superespecial, aquest peix. Mira, m'aproparé més, així veureu el vídeo. Ara el Dexter, per sort, ja el tenim tranquil. Perquè si no, no puc gravar bé. Però si el tanco a altres llocs, perquè molts papes pensareu, i per què no el tanques, Eli, a un altre lloc? Em ratlla la porta. Ratlla la porta i la lia una miqueta. Així que normalment no és així, però clar, com està tancat aquests dies, està una mica esbarat. I jugar bé. Doncs mireu, nois, el conte es diu El peix irissat. Sí? I diu... Lluny en alta mar hi havia un peix, però no era un peix corrent, no. El peix irissat era el peix més bonic de tot l'oceà. Portava unes escates brillants que cada cop que es passejava per al mar, la gent el mirava. Els altres peixos el miraven. Els peixets, mireu com es quedaven, amb la boca oberta, i miraven el peix i deien: «Oh, vine, peix irissat, vine, juga amb nosaltres!» I el peix irissat passava d'ells i seguia nedant. Ell pensava per dintre: «Soc el peix més bonic de tots!» Però clar, aviam què passa en aquest conte, perquè jo crec que el peix irissat s'està equivocant, nois. Un peix blau, que era un peix molt bonic i molt petitó, sabeu què li va passar? Li va dir: «Peix irissat, espera'm! Dóna'm una de les teves escates lluentes, sisplau. Són precioses i en tens tantes que m'agradaria tenir una.» I el peix irissat se'l va mirar amb aquesta cara. I va pensar: «Sí, home, jo li donaré les meves escates. No, no, no. Soc el peix més bonic de tots l'oceà i me'l penso quedar per mi.» Veieu? Li va preguntar: «Jo vols que te la regali?» No, no, no. Així que els peixos al final van anar nedant al fons del mar sense fer-li cas. Marxaven d'ell, fugien, nadaven i marxaven sense fer-li res de cas. I llavors li deia, pensava el peix irissat: «Però per què? Però les meves escates són molt boniques i lluents, perquè me les volen treure si em quedaré sense?» Però clar, fins que un dia el peix irissat, que anava caminant i nedant amb les seves escates, en el fons d'una cova, mireu què es va trobar. Era un pop, el pop octapus. Aquest pop era un pop molt intel·ligent que vivia al fons del mar. I la seva cova, la del pop, era superfosca. I el peix irissat, poquet a poquet, amb molt de silenci, es va anar apropant. I mireu, què va passar? Que el pop octapus li va dir: «Peix irissat, escolta, el meu consell és que les teves escates lluents li donguis als altres peixos. Si no, Dexter...» És que tinc el Dexter plorant, nois. «Si no, les escates, per molt boniques que siguin i siguin totes teves, els altres peixets també me'n volen alguna, i és molt maco que tu comparteixis amb elles.» Però el peix irissat no les tenia totes amb ell. I llavors sabeu què va passar? Va pensar el pop octapus, va pensar el peix irissat mentre caminava: «Jo regalar les meves escates? Sí, home, no les vull regalar mai de la vida, no les penso regalar.» I va començar a nedar fins que es va trobar un peixet molt petitó. Aquest peixet tan petitó, vine cap aquí, Dexter, vine aquí. El peix aquest tan petitó li va dir: «Sisplau, peix irissat, te'n podries donar una de les teves escates?» I el peix irissat s'ho va pensar i va dir: «Home, doncs sí, té, et dono una, perquè he parlat amb el pop octapus i m'he donat compte que potser és millor compartir amb els altres encara que no sigui tan bonic.»
I així ho va fer el pixoritzat. Cada peixet que veia cap al mar, li anava repartint les seves escates. I va començar a repartir escates a tots els peixets del mar. Fins que el pobre peix irisat es va quedar només amb una escata brillant. Però sabeu què és el més bonic de tot? Que el peix irisat i tots els altres peixos tenien una escata, un trosset de pell brillant. Però el peix irisat només tenia una escata, però tenia, mireu quants amics. I eren tots igual. Mira els nens. Digueu-li, nens, de l'escola ninja, que s'està portant molt malament el Dexter avui. I el podeu renyar des de casa i dir-li, Dexter, molt malament, això no es fa de plorar així. Doncs mireu, així que aquest conte s'ha acabat i el peix irisat va estar molt content perquè va tenir molts amiguets i va aprendre la lliçó que havia de repartir una pell brillant per tots els seus amics. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. I ara passarem a fer les posicions de ioga, vale, nois? Mireu. Aviam, que potser el Dexter avui s'anima i m'ajuda, nois? Mireu, farem aquesta primer, que és el tobogan, vale? I el tobogan es fa així. Super. La teniu feta ja? Jo és que no puc aixecar més avui, estic amb agulletes. Mireu, una altra. El llangardaix. La veieu? Doncs el llangardaix la farem així. Mireu. Cametes juntes i ens aixequem. I aguantem aquí. Super. Esteu aguantant bé, no? Portem 2 només. Mireu, aquesta us agrada super. Aquesta és nova, Dexter. Mira que maca aquesta. És la ballarina. Sí? La fem? Aviam. Mireu. Ens hem de posar així una maneta i ens agafem. I què fem amb la ballarina? Molt bé, nois, així, super. Baixem la cama i canviem amb l'altra. Super. Quan acabeu, farem aquesta, el garret. La veieu, nois? Vinga, com es fa el garret? Una mà així, una mà així. Ha! Super. I ara farem un canvi. Ha! La teniu feta ja aquesta també? I per acabar farem aquesta superxula també, us agrada molt, mireu. La veieu? Molt bé, doncs ens aixequem, posem una maneta aquí i una altra aquí i... així. La teniu feta ja? Superbé. I ara que acabem, mireu, ens assentarem aquí, Dexter. Seu, passa aquí. Superbé. Posarem el papa o la mamà davant. Seu. No sap què li vaig a mirar. I fem un massatge al company del costat. Bueno, el company, el papa, la mama, els amics, a qui tingueu a casa. Vale, un germanet. Així, li fem un bon massatge. Així, a la panxa. Li fem un massatget a la panxa. Així, ben relaxat. I l'altre ha de respirar com està fent el Dexter. Ui, quin estornut. Seu, Dexter. Mira, seu. Ara farem un massatge a l'esquena. A veure com li feu vosaltres el massatge que teniu davant. A l'esquena. I el que està avall ha d'estar relaxat. Així, com el Dexter, que està una mica ja relaxadet. Molt bé. Tornem a fer un massatge al pit, perquè la persona estigui relaxadeta. Així. Superbé. I quan ja teniu un massatget fet, a les manetes. Les manetes també, veieu, el Dexter ara mossega perquè no vol que li faci un massatge. A les manetes.
Els pauets. Dexter, deixa't fer un massatge als pauets. Els pauets. Ara donem la volta. I ja hem acabat el vídeo. Digue'ls adéu, Dexter. Però no et veuen ara. Oi, aquí a la pantalla has de dir als nens de l'escola. Adéu, bonics i boniques, un petó.